Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i et dono la benvinguda al meu canal. A continuació veuràs un enregistrament d'una de les sessions d'hipnosi online, per tal de que puguis tafanejar o que, el que seria millor, ho facis servir pel teu benefici. En cap cas, escoltis aquest enregistrament si estàs conduint, estàs manegant maquinària delicada o estàs en un lloc que no sigui del tot segur. Per aprofitar-lo al màxim, és millor que busquis un lloc còmode, que reservis aquest temps, que ningú et molesti, que facis servir uns auriculars i que simplement et deixis anar amb curiositat per tal d'anar experimentant, d'anar veient què passa durant tot aquest procés. Que vagi de gust. Comencem primer prenent una mica consciència d'allà on estem, de l'habitació, del moment present, aterrem ara, les sensacions que tenim una mica aquí en el nostre cos, la temperatura de la sala, quina posició tenim. Intentem no tenir allò braços creuats, cames creuades, si pot ser braços damunt dels genolls, de la falda, diríem. I us fixeu aquí, en el palmell de la mà, per projectar-lo, per imaginar-te'l en un punt del teulat que el puguis veure aixecant uns 45 graus la vista, sense aixecar el cap, que aixequis, que el vegis allà al capdamunt, al palmell de la mà, focalitzant la mirada. Focalitzar és una de les maneres d'accedir al trànsit hipnòtic. I mentrestant vas contemplant aquesta mà que projectes així cap en la distància. Pots notar les sensacions al teu rostre, pots notar que els ulls potser volen tancar-se, però no vull que els tanquis fins que hagis entrat en un trànsit confortable. I la mà va baixant mica en mica, permets que s'acosti cap al teu rostre, pausadament, mentre et vas adonant lo fàcil que és seguir les instruccions. I des que he començat a parlar, ha canviat el ritme de la teva respiració i la mà segueix acostant-se cap al teu rostre i pot ser que les teves pupil·les es dilatin o es contraguin, que les teves parpelles comencin a pesar. De vegades els ulls piquen una mica i mentre la mà segueix acostant-se al teu rostre, pots anar deixant que els teus músculs es relaxin, posant-te còmode a la cadira o al sofà, i la mà és cada vegada ja més a prop del teu rostre i prens una respiració ben profunda per aguantar i molt lentament deixes anar l'aire, notant la sensació de deixar-te anar, de relaxar-te, prenent una altra respiració ben profunda per aguantar i deixant anar tranquil·lament l'aire mentre tanques els ulls i permets que aquesta imatge de la mà s'esvaeixi i estàs aquí sentada escoltant el so de la meva veu, inspirant i expirant, notant la sensació dels palmells de les mans o notant com el terra sosté els teus peus. Això mateix. I ara vull que notis les teves mans i els teus braços
En un moment, quan digui ara, començaràs a empènyer amb força cap avall, amb tota la força que puguis, apretant els genolls cap avall, fins al moment en què et diré prou. I en aquell instant deixaràs anar de sobte qualsevol mena de pressió per sentir les sensacions que es desencadenen en el teu cos. I així ja pots començar a apretar ara, empenyent cap avall, empenyent amb força amb els braços, amb els canells, amb els colzes, notant la tensió, això mateix, molt bé, apretant més, una mica més, apretant fort, apretant fortament i prou! Deixes anar això mateix. De sobte i la relaxació comença a escampar-se arreu del teu cos. I 3, 2, 1. Ara vull que portis aquesta sensació de relaxació dels braços cap amunt per les espatlles i el cap i cap avall per tot el teu cos, de cap a peus, relaxant cada múscul i cada part del teu cos. Els éssers humans millorem amb la pràctica. Així que tornaràs a prémer, a apretar una vegada més. Ara, apretant, empenyent amb força cap avall, encara més fort que abans, més fort, amb més força, notant la tensió, els braços, els colzes, els canells, això mateix, notant la tensió i prou! Deixes de cop, això mateix, i et relaxes per complet. 3, 2, 1. Vull que portis aquesta sensació de relaxació a través de tot el teu cos, relaxant i afluixant cada múscul i cada fibra del teu cos. Això mateix. Molt bé. I ara m'agradaria que portessis la teva atenció cap a les parpelles. Vull que relaxis les teves parpelles, relaxant els músculs dels teus ulls, deixant que les teves parpelles estiguin toves, pesants, com la roba xopa, com les extremitats d'un ninot de drap. I vull que mantinguis allà aquesta relaxació fins al punt en què les teves parpelles no es vulguin obrir. I quan estiguis segura que les teves parpelles no s'obren per aquesta relaxació, posa-les a prova, tan sols per assegurar-te que no s'obren d'aquesta relaxació. Prova ara, intenta ara. Molt bé, deixes de tractar i et relaxes 2 vegades més profund. Això mateix. Has de saber que aquesta intensitat de relaxació que ara permets a les teves parpelles és la mateixa intensitat de relaxació que volem en tot el teu cos. I és per això que vull que portis aquesta relaxació cap amunt, cap a la part de dalt del teu cap. Això mateix. I ara vull que permetis que aquesta relaxació es vessi per tot el cos, com si fora una onada càlida i suau de relaxació. Això és. Al seu pas es relaxa cada fibra, cada múscul del teu cos.
el cos totalment relaxat. Ara relaxarem la teva ment. En un moment et demanaré que repeteixis la paraula entreson, en veu alta però de manera molt suau i molt a poc. Amb cada repetició et relaxes cada vegada més i més, i això et porta a dir aquesta paraula cada vegada més suau i cada vegada més a poc, com si s'acabessin les piles, posant-hi menys i menys esforç, fins al punt en què ja no surti de la teva boca, allunyant aquesta paraula fora de la teva ment, cap enlloc, cap al no res, i notant una relaxació molt, però que molt agradable. I comença ara a repetir suaument la paraula entreson. Més suau. Més a poc. Quasi com si no hi posessis esforç a veure què surt. Com si t'estessis adormint. Més suau. Més a poc. I quan ja no surti de la teva boca, deixa-la anar cap enlloc, cap al no res. Disfrutant d'aquesta sensació de relaxació mental. Això mateix. Molt bé. I ara comptaré des del 5 a l'1 i en cada número et deixes endur encara més profund en hipnosi. 5. Cada vegada més i més profund, com si una força t'estirés cap al centre de la Terra. 4. Relaxant-te cada vegada més amb cada exhalació d'aire. 3. Et sents segura i confiada. 2. Cada vegada més profund, com si l'únic que t'importés és com de profund et pots deixar endur. 1. Mentre el teu cos es relaxa, la teva ment es relaxa. Això mateix. I amb cada respiració et submergeixes més profundament en aquest estat hipnòtic per al teu benefici. Has de saber que allà on va el cos, la ment el segueix. I allà on va la ment, el cos la segueix. Així que com més relaxada estiguis, més fàcil serà submergir-se en aquest estat hipnòtic. I com més concentrada, més profundament hipnotitzada estiguis, més relaxat estarà el teu cos. I has de saber que en aquest estat podem fer diverses coses. En primer lloc,
Pots escoltar qualsevol so que hi hagi al teu voltant. Res et distreu i res t'interromp. Al contrari, com més fressa, com més xivarri hi hagi al teu voltant, més fàcil serà per tu submergir-te en aquest trànsit hipnòtic pel teu benefici. L'únic so que t'interessa, l'únic so que centra la teva atenció és el so de la meva veu, i el so de la meva veu t'acompanya cada vegada més profundament en aquesta experiència. En segon lloc, si en qualsevol moment deixes de sentir la meva veu durant més de 5 minuts, senzillament aniràs sortint d'aquest trànsit al teu ritme fins a estar absolutament fora de trànsit, desperta i recarregada d'energia. Però ara, en aquest moment, el que importa és allò que podem fer en estat de trànsit. Has de saber que pots imaginar qualsevol cosa que jo et suggereixi. Ben fàcil. Per exemple, pots imaginar, pots visualitzar en aquest moment una poma, amb la seva forma, amb la seva textura, amb el tamany que tu designis. Quan tinguis aquesta poma a la teva ment, fes-m'ho saber amb una senyal del cap. Molt bé. Molt bé. Això mateix. Per últim, has de saber que en aquest estat de trànsit hipnòtic pots sentir qualsevol sensació, qualsevol emoció que jo et suggereixi. Ben fàcil, pots sentir el contacte de la teva espatlla amb el sofà, amb el respatller, amb allò que tens al darrere. Una sensació que et recorda que estàs segura i confortable, relaxada en un lloc segur. Ben fàcil, així mateix pots notar la sensació que tens en aquest moment als palmells de les teves mans. Pots notar la temperatura de l'aire que entra i surt pels teus pulmons. Això mateix. Ben fàcil. Mentre estàs aquí asseguda, escoltant el so de la meva veu, inspirant i expirant, pots descobrir diferents maneres. Tu pots ser rígida i pots ser flexible. I que interessant és saber que pots ser rígida i flexible alhora. Tu pots notar la temperatura de l'habitació on estàs mentre inspires i expires i notes una sensació confortable que es va estenent pel teu cos. Cada vegada més fàcil. Tu pots recordar el que has esmorzat aquest dematí. Tu pots recordar quin és el teu vestit preferit. I tu pots recordar algun moment
que vas divertir amb aigua. Tu pots canviar seriosament la teva vida. Ben fàcil. I ara que t'estàs relaxant, pots permetre a la teva ment de canviar les coses per tu. Pots fer servir el poder interior que està dins de tots nosaltres. I m'agradaria que t'imaginessis aquest poder interior. I mentre estàs asseguda o estirada, relaxant-te, em pregunto si et pots imaginar algun espai tranquil i fosc, algun espai segur i confortable. Imagina que hi ha una mota de llum allà on va el cos. Imagina que aquesta mota de llum es mou. Imagina que aquesta espurna de llum et guia cada vegada més profundament avall en avall. I aquesta mota de llum, mentre es mou, tu pots sentir-te baixant avall en avall i pensant sobre aquesta mota de llum pots sentir el teu cos davallant, els teus ulls ben pesants, les parpelles tancades i notar el pes dels braços i les cames. Sentir els braços i les cames pesant. La capacitat. Imagina tot el teu cos pesant i descansant. Relaxat. Avall en avall. Relaxació total. Imagina't anant ben profundament en aquest lloc fosc, tot guiada per aquesta mota de llum planant avall com una fulla que cau d'un arbre. Imagina't el teu cos submergint-se a la deriva. Senta tu mateixa relaxant-te, alleujant-te, enfonsant-te, com baixant avall de les aigües fosques i blaves de l'oceà. Senta-te tu mateixa a poc, davallant gentilment, seguint aquesta llumeta, cada vegada més profund, més i més relaxada. Imagina com aquesta mota de llum et guia per un llarg corredor i mentre tu vas recorrent aquest llarg passadís ombrívol, cada so que sents et fa estar més relaxada. Et permet de davallar encara més profundament
I és que tot el que hi ha al teu voltant, totes les coses es fan més quietes i calmades. Cada so esdevé més tranquil·litzador i amable, guiant avall mentre et relaxes. Tot està desapareixent. La ment en silenci. I no hi ha res que es mogui. Ben fàcil, fàcil, fàcil. Simplement pensa en aquesta mota de llum. Imagina com aquesta mota de llum es comença a escampar, aquesta llum comença a créixer arreu. Senta tu mateixa embolcallada en aquesta llum, suaument, amb seguretat, tot flotant, derivant, sostinguda per aquesta llum. Una minúscula taca de llum, suau i indistinta, com un resplendor tranquil. És ben fàcil. I ara imagina't que el resplendor comença a estendre's al voltant i mentre ho fa es propaga suaument i et sents a tu mateixa expandint-te d'alguna manera, alleugerint-te, deixant-te anar, sentint-te aprofundir i aprofundir a cada moment que passa. Un sentiment dins teu comença a créixer. No hi ha res que et preocupi ara. I mentre et relaxes més i més, pots sentir que no et preocupa res. Simplement deixant anar, deixant anar, deixant anar. I mentre vas més avall, més profundament, imagina els petits músculs dels teus ulls relaxant-se, ben relaxats. És com si els teus ulls estessin enganxats i no els pots obrir. Simplement nota aquests ulls relaxant-se completament, deixant-se anar avall, en avall. És ben fàcil, fàcil, fàcil. Avall, en avall, relaxant encara més profundament. Això mateix. En aquest estat de relaxació pots permetre que la teva ment vagui i divagui, que derivi cap a una sensació que tenies, que senties que les coses no estaven bé, que no podies abordar-les. Podria ser un sentiment d'abrumació, d'impotència, un sentiment que et portava totes aquelles sensacions incòmodes. Permet-te tu mateixa d'entrar en contacte amb aquell sentiment, amb aquella sensació. Pensa-hi. Adona't de quin sentiment, quines sensacions són, mentre tu davalles per aquest indret ara. Estar en aquest lloc on et trobes et permet d'estar en contacte amb aquests sentiments, de donar-te'n, de veure com desperten.
de fer-los coneguts. I t'imagines tocant aquest sentiment mentre camines per aquest llarg passadís fosc. I mentre camines, aquestes sensacions, aquest sentiment es va fent més clar, més definit. Vas prenent consciència d'exactament què és això. I mentre aprofundeixes i segueixes caminant per aquest corredor, les altres coses comencen a estar clares. Altres coses comencen a emergir. Coses que tu pots fer amb aquest sentiment. I mentre aquestes coses emergeixen, tot comença a ser menys pesant. Comences a ser conscient d'antics sentiments, antigues idees, coses que van passar, coses que vas fer, coses que vas dir, coses que et van fer, coses que et van fer a tu, que tenen molt a veure amb aquest sentiment. I a mesura que aprofundeixes encara més, totes les coses comencen a gombolar-se dins teu. Coses que mai no vas pensar abans, coses que mai no semblaven importants. Coses que quan les mires d'una manera signifiquen una cosa i aleshores mirant-les d'una manera diferent volen dir quelcom diferent. I quan és hora de canviar les regles i mentre segueixes avançant en aquest corredor, simplement imagina't que pots extreure't de dins aquest sentiment. Plup! Surt fora de tu i observa quina forma té. Observa quina textura. Ho sostens amb els teus braços sense cap mena d'esforç. I el més interessant és que pots observar-lo. Pots observar-los mentre tu flotes més profundament. Te n'adones que és un objecte. Imagina't que s'ha convertit en un objecte. Qualsevol tipus d'objecte. Adona't de la seva textura, el tamany, el color. Pensa en què s'assembla. Com és aquest objecte? Adona't de que com més vas aprofundint aquest sentiment, aquest objecte, és com si prenés com una certa vida, una certa animació. I te n'adones que és una vida absolutament separada de tu. Algú que no està dins teu, que no ets tu, que s'ha separat totalment. I allò que portes en braços, aquesta sensació, comences a pensar de com pot canviar, com tu podries canviar-ho. Què pot passar amb això? Com les altres coses que van sorgint en aquest indret es poden utilitzar per transformar-ho, canviar-ho. Com podries explorar noves formes.
pren-te un moment per experimentar aquest lloc i aquesta sensació i totes les coses que hi van apareguent. I amb el poder secret de la transformació que hi ha en tots nosaltres, el poder interior que tu tens, que pots contactar i utilitzar en aquest indret tan especial. Aquest poder per treure alguna cosa fora de tu i permetre transformar-ho cap a alguna altra cosa. Encara carregant aquest sentiment, aquesta sensació, et preguntes, tens curiositat sobre quin servei feia. Com és que va arribar a tu? I mentre hi penses, el corredor comença a obrir-se i et trobes en un altre espai. És un espai de llum on hi ha moltes coses als quals pots trobar-los un ús. Pots trobar un lloc on pots posar de banda aquesta emoció, aquests sentiments, considerar-los objectivament i començar a buscar totes aquelles altres parts per donar-li un millor format. Totes les parts que encaixen amb ell. Totes les parts que poden fer que l'entenguis. Ara agafa tot l'espai que vulguis, tota la distància, deixa aquest sentiment, aquest objecte i fes un cop d'ull des de tots els angles que vulguis. Examina'l. Adona't de com és. Adona't de com et connecta amb totes les altres coses. I mentre ho fas, també pots adonar-te, pots estar molt curiosa sobre els seus orígens. I mentre ho fas, mentre t'encurioseixes, pots descobrir una revelació, un insight sobre això i recordar molt profundament ara tot allò que hi té a veure. Potser hi ha un incident particular, alguna vegada en què et vas sentir d'aquesta manera i eres absolutament incapaç de confrontar-ho. I mentre hi penses en aquest incident, pots adonar-te del temps que ha passat, de lo diferent que ets ara, de tot el que has après, de tot el que ha canviat, de totes les circumstàncies que han canviat i que fan que no sigui repetible tot allò que envoltava aquest esdeveniment. Tu ja ets un altre. Els altres, si són, ja són altres. I mentre vas pensant
en aquell esdeveniment, pots agafar aquest sentiment, aquest objecte, i començar-lo a canviar, a donar-li una altra forma, a treballar amb ell. Començar a pensar com el pots conformar, moldejar, potser trencar-lo. I aquestes coses que han anat aparegunt al voltant poden esdevenir recursos. Coses que fan possible aquest canvi. El fan més fàcil. I poden transformar la cosa de moltes maneres diferents. Contempla què en surt, en què resulta. En aquest lloc on estàs, tu pots continuar intentant canviar. Tu pots continuar fent proves. Si una forma no et satisfà, tornes a començar tranquil·lament. Tens tot el temps del món, perquè en estat de trànsit, un minut, pot ser un dia, pot ser un segon, pot ser hores. Pots provar coses diferents. Pots provar coses antigues. Pots continuar treballant amb aquell sentiment, amb aquelles sensacions, fins a un punt en què canvia. El punt en què diràs, ara ho entenc. I llavors serà simplement com si tu flotes cap endavant i fas aquesta cosa. Pots transformar-la. Pots construir confiança. Tens tot el dret a fer aquestes coses. I així ara tu pots estar en aquest lloc fent totes aquestes coses, fent els canvis que tu vols, girant, moldejant, donant forma, com en un taller. Tu pots fer tot allò que vulguis, tot el que sigui necessari, encara que les teves necessitats estiguessin camuflades, potser disfressades, però estan aquí i tu hi pots treballar ara. Permet a la teva ment de vagar i divagar per fer aquests canvis a la teva ment. Pots estar allà mentre ho necessitis i la teva ment ho sap fer. I tu sabràs quan estigui fet. I potser et sorprengui el que t'enduràs d'aquest indret. Ara permet-te continuar treballant en això.
totalment segura, amb el coneixement de que en aquest lloc no hi ha res que et pugui fer mal. Pots pensar en coses que havien estat prohibides, coses amb les quals mai et vas sentir confortable. Aquí, en aquest indret, totes aquestes coses estan obertes. Totes aquestes coses són possibles. No hi ha fronteres. No hi ha límits. L'opinió d'altra gent no compta per res. Només tu i aquest sentiment en transformació. Tu pots treballar en aquest sentiment i transformar-lo. Pots transformar-lo en alguna cosa útil per tu o en alguna cosa que t'apassioni. O potser pots trencar-lo en 1000 pedaços i fer alguna cosa amb aquests trossos. Possiblement comenci a esvair-se per ell mateix. Això mateix. Molt bé. Serà interessant esbrinar-ho. I la teva ment ja hi ha començat. Per tant, permet que aquest procés continuï mentre et relaxes encara més fondament. Per tractar-ho de la manera que tu sentis millor. Això mateix, molt bé. I adona't de tot el que ha estat ocorrent en aquest lloc i mantenint-te profundament en aquest estat relaxat. El teu cos està completament deixat anar, sabent que en aquest lloc res et pot fer mal i que tu tens la teva habilitat de fer un pas al cantó i mirar les coses des d'una perspectiva diferent ara. D'escollir el que tu vols que hagi passat i, senzillament, deixar-ho passar. I des d'ara endavant, en les següents hores, els següents dies, la teva ment inconscient anirà treballant i desencadenant tots els processos necessaris perquè acabis satisfactòriament aquesta feina i esdevingui en el món físic i real. El teu ritme, el ritme de la teva ment inconscient. De la millor manera per tu. Això mateix. Això mateix. Transformant. Treballant. Millorant. És el teu dret. I no hi ha ningú que s'hi pugui posar al mig, ni tu mateixa, ni tu mateixa, ni tu mateixa. Per tota aquesta experiència, la teva ment inconscient està especialment receptiva a les meves suggerències
A partir d'ara seràs capaç d'observar i d'escriure en comptes d'entretenir-te inútilment en avaluar i jutjar. Seràs capaç de preguntar en comptes de suposar. Escoltaràs amb interès o curiositat, en comptes d'interrompre o d'escoltar simplement per cortesia. Parlaràs en primera persona, en lloc de deixar les responsabilitats en el camí o posar-te en assumptes dels altres. Connectaràs amb les teves emocions en el moment de parlar, en lloc de parlar solament des del cap. Cada vegada més seràs més capaç de parlar i comunicar d'una forma clara i directa, en comptes d'anar donant voltes i permetre que s'emboliquin els diferents successos que te van passant. Parlaràs en positiu i sobre allò que vols, en comptes de voltar sobre el que no vols. No tindràs cap mena de vergonya en demanar allò que necessites i en acceptar un no, si és el que et donen. Respectaràs les persones en comptes de voler-les canviar o salvar. I sobretot, et faràs conscient de les teves necessitats i prendràs el compromís de defensar-les, perquè tu ets la persona més important en la teva vida. I ara romandré callat durant uns minuts mentre es van desencadenant tots aquests processos que permetran de prendre moviment, prendre acció, prendre a terra tots els canvis, totes les revelacions que s'han anat produint en aquesta experiència. Mica en mica, al teu ritme, profundament, sempre endavant. Tu mereixes. És el teu dret. Tu pots fer-ho. Bé. Això mateix. I ara, en un moment, començaré a comptar de l'1 al 5. I en arribar a 5 estaràs completament fora de trànsit, desperta
amb l'energia necessària per passar el dia d'avui i per emprendre tot allò que s'hagi desencadenat en aquesta experiència. 1. Tornant a la sala on estàs, notant la temperatura, notant l'ambient, els mobles. 2. Recuperes el control de les mans, de les cames, la tonicitat, pots començar a moure't. 3. Tota relaxació innecessària es va esvaint del teu cos mentre recordes d'oblidar tot allò que no necessitis recordar. 4. Una respiració ben profunda. I 5. Completament desperta al teu ritme. Quan vulguis, obres els ulls. Molt bé, i així hem arribat al final de la sessió. Pots marcar m'agrada i també subscriure't al canal perquè d'aquesta manera aniràs rebent informació sobre les meves activitats i també accediràs a altres sessions que aniré penjant de mica en mica, si més no en àudio. Em faràs un gran favor si deixes un comentari aquí sota sobre més o menys com t'ha anat, quines sensacions has tingut, què t'ha semblat més interessant i si tens qualsevol mena de dubte, si vols saber com funcionen les meves consultes particulars, siguin presencials, siguin online, si vols organitzar alguna activitat o tens qualsevol mena de dubte, em pots escriure a info@hipnosiencatala.com i et respondré amb molt de gust. Res més. Fins la propera.